are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Hola, caricos! Avui són dissabte, dia 6 d'octubre, i comencem un repte que no n'hem fet mai un repte d'aquest tipus blog, perquè seran 24 hores menjant només menjar de bebè. Caricos, com us he dit, el repte són 24 hores menjant només menjar de bebè. Ja hi vam descongelar peix, per exemple, i menjarem un filet de lluç i una patata triturat, i això és el que menjarem per dinar. Per esmorzar, aquí tenim l'esmorzar. T'has fixat que tens una companya observant-te i no és la Zuma? Mira la rateta, Roc! Ui! Mira com se la mira! Mira com se la mira! Quin nas més gros! Encara me'n queda, però se'm està fent molt llarg. I tu, Òscar, com vas? Bé. Voleu que la rata sigui la nostra mascota, la rata Caricú? Els comentaris rata Caricú, si voleu que la rata sigui la mascota Caricú. Hola, rata! Hola! Vols ser la nova mascota Caricú, rata? A veure... Ui! No vol! Bé, doncs havent esmorzat, ara vaig a fer una mica de llet. Però, de llet d'aquesta. Em faré només per provar una mica. A la Marta li fa molta cosa provar-ho, però bé, jo me'n faré com si fos un biberon de 30, així petitet per provar-ho, i bé, el preparo i ara us explico si m'agrada o no. Doncs bé, m'ho he posat aquí en un got, per no veure del biberó, i vaig a provar. Farem la reacció en directe la primera vegada que provo la llet que beu el Roc cada dia. A veure... No, l'olor ja la conec. Clar, no fa gust de llet, és com... No té massa gust, és com aigua. Com aigua amb un toc. No està malament. Doncs ja està, ja m'he acabat aquests 30 de la llet d'en Roc. No està malament. A veure, de fet és el que es pren ell cada dia, o sigui que no em feia res provar-ho perquè és el que ell menja cada dia, així que ho volia provar. I bé, anem a seguir el vídeo. Bé, caricos, ja són les 11. Estem de camí a la farmàcia. Aquí teniu en Roc. Ui, que hi ha molt de sol i no es veu. Roc! En Roc li toca menjar ara, que sí, carinyo? Però encara no té gana, així que esperem una mica a veure si li ve la gana. En Roc està amb el seu amic Garfield. Que sí? Tens en Garfield aquí. Ui! Tens tosseta. Té una mica de tos, en Roc. Òscar! Hola. Hola. Què, com ho portes, això? D'haver esmorzat. Bé, que bastant bé. Bueno, perquè t'has begut la llet a part de tot, no? Però 30 mil·lilitres, molt poquet. A veure, caricos, aquí tenim tots aquests potitos. He de mirar a veure quin agafo. And everyone can see your anger is misplaced. And I'm gonna tell you, don't hate me cause I get attention. Potser aquest, que és Macedònia de fruites. Estic mirant també el consumet, aquest és el que té en Roc, aquests de la nit, van superbé aquests, els mam. I agafaré, em sembla, aquest biberon nuc amb la totina anatòmica, que és el que li va més bé, i mireu que xulo que és de cactus. Quin tries tu, Òscar? És per berenar, no? Sí. Hi ha aquest pack de fruites variades. Però... I com que aquest ja l'he menjat per esmorzar,
Mireu, caricús, aquesta escombreta per netejar el ciberón va super bé. Bé, caricús, que m'heu vist algun clip, hem anat a veure els avis, dels besavis d'en Roc, però de veritat que no puc més. Òscar, no puc més, potser no podré acabar el repte. Tens molta gana, Sí, però ara ho dinarem. estic molt marejada. Jo no sé, sempre he dubtat una mica de la gent que fa aquests reptes. He dubtat una mica de si eren veritat o no. I jo estic fent-ho de veritat, jo sí que sé que és veritat aquest repte. Caricús, us ensenyaré unes coses que li han regalat a en Roc, unes joguines de fusta que li han portat a la seva tia-àvia i les seves cosines de Praga. Mireu que xulo, caricús! Mireu, és un titella fet de fusta, fet a mà. Roc, també t'han portat aquest drac saltarí. Aquest també és fet a mà de fusta. Mireu que xulo que és. I també aquest gorro tan xulo. Mireu quin gorrito més xulo, caricús. Us deixaré uns clips que li hem provat el gorrito i mireu, li queda super bé, mireu. Està costant, Estic molt agobiada. Semblava que seria més fàcil, Jo menjaré molt bé perquè, mira, menjarem filets de lluç, I patata. menjarem aquests filets de lluç i patates. Jo em volia menjar una, però me'n menjaré dos. Però tot trituradet, com un potito. Sí, triturat, com un menjar de bebè, òbviament, però vull dir, el lluç així, no el potito de lluç, que no m'agrada a mi el potito aquest de peix. Caricús, reconec que m'està gustant molt, no? Tinc una gana, caricús! Mireu en Roc, caricús, en Roc està ben tip. Ell sí que està ben tip, Mira com riu. Clar, perquè estàs tip. Tu sí que has menjat bé, el teu bibi. Sí, mira com riu, clar, perquè tu estàs bé, clar, per això rius, Els papes tenen una mica de gana, amb aquest repte. Sí, una mica de gana. Ai. Què dius, Òscar? Que més... Jo crec que més que gana de gana, són ganes de menjar altres coses. O sigui, que No, de poder menjar... gana, perquè només he menjat el potito i no me l'he acabat. Bueno, però no te l'has acabat, jo sí que Perquè me no l'he acabat. m'agradava del tot. Però jo tindria ganes de menjar Unes patatetes, unes olivetes... Calla! El que més trobaré a faltar és el meu iogurt de postres, perquè a l'Òscar el seu gelat de postres. Però jo el meu iogurt, perquè és que jo sense el meu iogurt. És un repte que no m'agrada, jo no ho faria pas. Que no ho faràs pas, tu, carinyo, no ho faràs, no. Zuma! Home, saluda els caricús, que avui no els has dit res, no t'han vist avui. Hola, caricús! Ai, un petó els hi has fet? Oh, que guapa que ets. Bé, caricús, aquí tenim les patates, que s'estan bullint, i allà tenim el peix. Oh no, Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Com està la papilleta? No ho sé. Què, dinarem bé o no? Home, quina sort que tens tu de menjar el teu. Tu menja el teu, que no sigui que hagis de fer un repte algun dia. Bueno, mira, tinc tanta gana, caricús. L'Òscar ara s'està fent el seu. Caricús, a mi m'encanta el peix. Jo és que la carn no m'agrada, però el peix, tot el que sigui peix m'encanta, doncs. Això no m'agrada gens. Com pot ser que no m'agradi, Òscar? Si m'agrada la patata, m'agrada el peix i m'agrada... M'agrada? El peix bullit potser no m'agrada, no sé, és que des de petita que no em provo de peix bullit. A veure, provo? Potito natural, no? A veure.
Potito fet a casa, natural. Sí. De la huerta al plato. Bueno, està bé. Bueno, mira. A veure, aquest repte és fotut perquè no pots menjar certes coses, però tampoc passem gana. A mi només em ve de gust menjar coses que normalment no menjo, perquè ara ja xocaria pa aquí, i a mi el pa no... Per menjar mai menjo un pa. És l'efecte prohibició. El que no pots menjar és el que et ve de gust. Però això no hauràs de menjar, tu, Que sàpigues que això que hem fet serà... Això és la primera vegada de tot el que haurem de fer, Ja hem acabat de dinar. Ens hem assentat aquí al sofà. Han passat pocs minuts des que us he gravat, que us he dit que havíem acabat. Acabem d'acabar de dinar. I estic aquí llegint una mica el diari, encara que estic molt... Em costa molt concentrar-me, em costa molt... I mira que no faig el repte de sense menjar. Jo no entenc com hi ha gent que pot estar 24 hores sense menjar res. Hem menjat el que heu vist, el puré aquell, i hem marxat corrents a la cuina perquè, clar, no podíem obrir la nevera ni podíem agafar cap iogurt ni res, així que hem marxat a la cuina per no veure-ho. En Roc està aquí amb l'Òscar. Hola. I aquí hi ha la Zuma. I aquí estem. Ah, carico, sabeu què diu l'Òscar? Diu, si no pots acabar el repte, no pateixis, no l'acabis, em rendeixes i ja està, guanyo jo el repte i ja està. L'acabo de fer jo tota la tarda i tu vas menjant a la tarda, pots fer-te un cafè, el que vulguis. No. No em penso rendir. Tindré força de voluntat i aconseguiré derrotar l'Òscar. Ja us anirem dient a veure com anem passant la tarda i espero que no haguem de patir molt, però crec que serà molt dura, Caricús, ara som les 3 i... Necessito un cafè, Caricús. Fixeu-vos, només d'entrar. Bollos. Però això és per demà, per un altre dia. Home, clar que és per demà, perquè avui no podem. Xocolata, que és la que Però que no es m'encanta. pensin, Aquesta és la que m'encanta. que no es pensin que és per avui. Esta bomba puertorriqueña, yo te la traigo de Caricos, hem trobat postres. Ara per berenar m'he agafat aquestes galetes. Ah, mira aquest que bo, jo volia agafar un cookies. Sí? Mira, jo també. Avui No n'hi ha més? No n'hi ha més? Caricos, em sembla que superaré el repte, perquè entre les galetes i això, em sembla que ho supero el repte. Jo tinc un problema, que per sopar jo no puc agafar res que porti res de carn, perquè em fa molt de fàstic. Mira, aquest de verdures i pollo, està bé. Què diu? Buenas noches. Buenas noches. Sí. Aquests em fan molt bona pinta. Si agafo un pack d'aquests, tu te'n menjaràs? No sé, per quan? Per berenar o per sopar? Manzana i pera o manzana i pera, bueno, és el mateix. És I perquè té un altre color el diferent. mateix. Vale, manzana i pera. Vale, hem agafat tovalloletes per en Roc, que es van molt bé, aquestes del Lupilú. Van molt bé, no ressequen gens el culet. I hem agafat aquestes d'aloe vera per provar-les. Mireu, caricús, 112 bolquers. 112 cada caixa, 12,89 € la caixa. I de la marca aquesta Lupilú, que va super bé. Talla 3, que du que gasta en Roc. I aquí tenim la temptació número 1. Que ara agafarem això, que serà el nostre berenar. On està l'altre? He de passar per sobre d'això i, bueno, em moro. On està allò? On està tot? Caricús, és ben bé que quan no pots menjar una cosa, també amb moltes ganes. Perquè jo ara estic supercontenta, com si m'hagués tocat la loteria, perquè hem trobat de tot. Hem trobat aquestes galetes, això, que fa una bona pinta, mireu quina bona pinta que fa. Mireu, quina pinta. Ja diu de bebè, això, ja diu de bebè. Deixa'm mirar que digui de Clar que bebè. és de bebè. A veure què diu. No, vaig a provar-ho. Va, deixa'm que a veure... Ho provo ara i t'ho dic. Comprova que digui que és de bebè, si no, no val. Saps què té gust? A la bateria se com. Té gust de gelat? Calent. Gelat d'Oreo calent. 12 mesos, diu? Mira que les galetes m'agradaran, Que diu a partir de 4. Tan bones, Hem posat una stories d'Instagram a veure quin 24 hores volíeu que féssim. I molta gent ens està dient, bueno, a part del d'avui, molta gent ens està dient que fem 24 hores amb en Roc.
Deia estem sempre 24 hores. Ara mateix no, per exemple, perquè s'ha quedat amb la meva mare per un moment per anar al súper, però és que normalment sempre estem nosaltres. No està mai amb les àvies ni res. Però, no sé, a veure, què podríem fer? Queda el vot. El vot, la càmera. Ui, el bot! El bot la càmera? Ué! Mirem a veure si sobreviviu, caricos. Estic tan feliç només per haver menjat una galeta i que m'hagi mig agradat, mitjanament. Ho valores molt, el que tens. Ara mateix estic valorant molt el que tenia ahir i el que no tinc avui. Caricos, què us expliqueu? No poden contestar. Calla, home. Us està agradant el blog? Doncs bé, hora de berenar. El de l'Òscar. Hem trobat això, heu vist, mi merienda, veus? Què? Està bo? Sí. Són les 7 de la tarda i no tinc més, em fa molt mal al cap i em menjo aquest ara. Aquest m'agrada, el de fruita m'agrada. Em tret el pijama perquè me'n vull anar a dormir. Són les 7:30, caricos. Les 7:30 i tinc unes ganes d'anar-me a dormir, despertar-me avui a les 4 de la matinada i menjar-me un croissant de xocolata que ja l'hem comprat, aquests hem comprat són per això, per quan m'aixequi. És bé, caricos, són les 8 i em vaig a fer alguna per sopar. Han sobrat patates bullides del matí, els trituraré i menjaré patata bullida. Aquí tinc les meves postres, que no sé si les faré. I aquí hi ha el sopar de l'Òscar. Buenas noches, verduras y pollo. Doncs aquí estem sopant. Jo tinc el meu buenas noches de verdura i pollo. El repte no és gaire agradable de fer. No gens. Deixa'm parlar a mi. La meva valoració en l'últim sopar. Jo crec que hi ha reptes pitjors. Aquest, a veure, no passes gana, però jo no he passat gana. Tu hi diràs la teva opinió, deixa'm dir la meva. És més la sensació de coco. Bueno, i el pitjor és aguantar la mala llet que porta la mala alimentació. Jo el que he notat més és que tenia la boca bastant pastosa durant tot el dia, però bé, a part d'això, ho he portat bastant bé. Bé, ara veurem com acaba el dia, perquè encara ens falta acabar el sopar i anar a dormir. Però bé, ja hem quedat entesos que a la matinada, quan passin de les 24 hores fent el repte, ens anirem a menjar croissants de xocolata i tot el que pugui. Si no menjaré, a les 4 de la matinada m'aixeco, o a les 3, depèn. Sí que anem avançant l'hora ja. Quina hora? De la matinada, quan ens aixequem, ja farà 24 hores. O sigui que anem a acabar el sopar. Caricos, ja són les 10:30 passades i hem pujat a dormir ja. Mireu en Roc, que és guapo. Li poso la pantalla perquè es vegi ell mateix. Mira quin nen surt de la pantalla, Roc. Què és aquest nen? És en Roc. A les 8, quan he sopat, ja tenia ganes de pujar aquí i dormir tota l'estona i despertar-me a la matinada per menjar. A 5:56. Per on començo? Ai, per on començo? Començaré per un iogurt així desnatat. La boca superpastosa. Uf, horrible. I m'he despertat i dic que el nen no s'ha despertat. Superbé avui. I li dic a l'Òscar, quina hora és? I em diu les 5, i pensava, potser són les 3, però no volia dir res. I em dius, les 5 i pico, i jo, oh, les 5! Ale. Estic nerviosa i tot, Mireu. Hola, Duna. Tu també menges, guapa? Oh, que bo, això que menges, Ui. Mireu, caricos, en Roc. Ai, en Roc, que guapo que és. Ha aguantat avui 7 o 8 hores. No entenc per què ha aguantat tant en Roc, de veritat, no ho sé, perquè no ho havia aguantat mai, això.
Deu haver sigut per, no sé, per deixar-nos menjar ara, no? Ja no us dormir. Aquí tenim la bossa. Té les cares cruzant per tu. Una, dos... La mata amb el cap. Un tiro, eh? Què vol dir? La mataré, eh? El nen! Vull tancar el vlog i has de menjar, perquè si no... No, Els caricos no veuran com menges. L'Òscar començarà pel croissant i després ja diu que farà el iogurt. Va, la primera mossegada. Va. Que tinc gana ja. Noia, Bueno, va, com no vulguis. deies que ho portaves tan bé el repte. Bueno, però tinc la boca pastosa ja i tinc ganes de menjar alguna normal. Que no siguin papilles. Me'l dones en sèrio o No no? deies que ho portaves tan bé el repte. Oh! Ui, feia falta, eh? Despedim el vídeo, no? Despedim el vídeo, doncs. Si us ha agradat i us agraden que fem aquests vídeos de reptes de 24 hores, Quina cara que fas. Tot el vídeo estic amb un jeto. si us ha agradat i us agrada que fem aquests vídeos de 24 hores, doneu like. O sigui, doneu like i tot el que vulgueu, però jo no en faré més. Un altre tipus de repte. Un altre, però que no juguin a menjar. I subscriveu-vos al canal De la família Caricú. Adéu, Adéu, Caricús. En Roc tot just ha arribat a la vida, no s'imagina quin un organitzat. Trepitja fort, Roc, sigues més valent del que he estat jo. Trepitja fort, Roc, trepitja fort.